Sí, el projecte de la carretera general entre Molló és un projecte que Setmana Santa de 2011, abans de les eleccions, estava a punt per poder ser licitat, per poder ser estat adjudicat, i el Partit Popular ens va demanar que, ja que s'atragaven les eleccions, que duréssim aquesta adjudicació, que aquest procés d'adjudicació, i que fos el propi nou govern que sortís de les urnes qui decidís com fer la carretera. Vam entendre que era una petició raonable i quedaven escassament 2 mesos i mig, 3 per les eleccions, i vam decidir fer cas al Partit Popular, entenent que fos el nou govern, fos qui fos, que decidís. Això és el que li hem demanat després al Partit Popular, que faci amb les rotondes, i que evidentment en aquell moment s'està negant. En aquell moment no havíem deixat aquest plec de condicions, que com a conseller de mobilitat tenia la responsabilitat d'assumir. Era un plec de condicions que no contemplava les rotondes, no hi havia ni una sola rotonda, i era un plec de condicions de tots els informes legals necessaris. A partir d'aquí el Partit Popular va licitar aquesta obra amb el plec de condicions. És cert que havia fet el Partit Socialista, que el govern, que jo era conseller de mobilitat, havia fet. Però en aquest plec que va aprovar el PP no hi havia rotondes. Les rotondes van aparèixer després. Aquestes rotondes no les va posar cap de les empreses que es van concursar, perquè no es demanava el plec, sinó que deia que es havia de girar a l'esquerra simplement d'una manera natural, com s'ha fet sempre, i aquestes rotondes van aparèixer després, no sabem per què ni quan. És a dir, però va ser per decisió política. El Consell de Mobilitat actual va decidir canviar el model de carreteres, negar el plec de condicions que havíem aprovat, i va tirar endavant un projecte que ha estat terriblement contestat per tots els ciutadans de Menorca. No tenen la majoria social, tenen la majoria electoral, però no la social, i evidentment per això els hem demanat que posposin les properes eleccions l'execució de les rotondes. Si les empreses demanen un sobrecost perquè diuen que hi ha hagut més moviments de terres dels que esperaven, que la topografia no estava ben feta, que hi ha serveis afectats, i torres de telefònica, torres d'electricitat, els drenatges no estan ben calculats, són errors tots que són errors de inaptitud propi del procés. És a dir, l'empresa va fer un text refós del projecte inicial i del projecte definitiu. L'empresa havia de tenir aquesta informació, és cert, però no hi havia cap tipus de control perquè no hi havia direcció d'obres, no hi havia ningú que controlés, i per tant tot ha estat un autèntic desgavell i una autèntica inaptitud que ha duit en aquesta situació. Ara, ja que l'empresa demana que suspenguin temporalment les obres i es modifiqui el projecte, ja tenim motiu suficient com perquè el Consell suspengui temporalment l'execució de les rotondes